Hola, nois i noies, què tal esteu? Nosaltres als monitors estem tots molt bé i espero que vosaltres també ho estigueu. Espero que també estigueu fent els deures que us envien els professors i que us esteu portant molt bé a casa, Pel que sembla, aquest any ja no ens tornarem a veure, però us espero amb els braços oberts l'any vinent. Aitana, Enric, Héctor, Valentina i Santiago, sé que us agradava molt venir a robòtica i que sempre veníeu amb molta alegria, em veníeu a buscar després de les classes i ens anàvem tots a l'aula de robòtica. Jo espero que l'any que ve tot continuï igual i continueu amb les mateixes ganes que ara. Adrià i Oliver sé que us agradava molt treballar junts i fer totes les activitats plegats i espero que continueu fent el gran equip que fèieu, ja que sempre aconseguiu avançar molt i plantejar-vos nous reptes. I finalment, Jana i Liam, sé que vau entrar fa poc i que no havíeu fet moltes classes, però que us agradava molt i estàveu aprenent molt i ja m'han dit els vostres pares que us agradava molt com estava funcionant tot, així que espero que l'any vinent continuem aprenent i pugueu fer moltes més activitats. També volia recordar-vos que a la pàgina web de NiuEduca us hem deixat un recull d'activitats de Scratch que podeu practicar des de casa i inclús ensenyar-li als vostres pares com funciona. I sé que a tots us agradava molt fer Scratch, així que us animo a entrar-hi. I bueno, em despedeixo de vosaltres, un petó molt fort i espero veure-us aviat.